Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Sant Just Desvern, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i Estatut d'Autonomia? Respon... Respon amb un sí o un no, juro, prometo. Sí, ho prometo. Amb aquestes paraules, Josep Perpinyà prometia dissabte el càrrec d'alcalde de Sant Just per als propers 4 anys. 12 dels 17 regidors i regidores del nou govern municipal van votar Perpinyà com a alcalde en el ple de Constitució de la corporació. Un mandat més, el govern estarà format per 3 forces, PSC, Esquerra Republicana i Movem Sant Just Entesa. 12 vots per Perpinyà, els del PSC, Esquerra, Movem i PP, 4 per Laia Flotats de Convergència i Unió i 1 per Guillermo Francés de Ciutadans. Segons el pacte de govern, l'acció municipal la marcaran la participació ciutadana, la transparència i la proximitat, i es posarà l'accent en les polítiques socials, d'ocupació, d'educació i de cohesió social. Després de la proclamació de Josep Perpinyà, tots els portaveus municipals van fer un parlament dirigint-se a les més de 200 persones que hi havia a la sala municipal de l'Ateneu. Des del Partit Popular, Enric Salvadores assegurava que des de l'oposició els propers 4 anys treballaran de valent per als votants del PP i per als que no són votants del PP. A tots aquells que en algun moment van votar el Partit Popular i que ara han confiat en altres formacions polítiques, que treballarem aquests 4 anys per tornar a recuperar la confiança, que el vot retorni al Partit Popular, d'on penso no hauria d'haver sortit mai. I ja per acabar, volia dir que durant aquests 4 anys treballarem per tots, tant els que voten al Partit Popular com els que no ho fan i no ho faran mai, per tots plegats, perquè si hi ha algú que he après en aquests 4 anys és que el millor d'aquest municipi, el valor més gran, sou vosaltres, les persones. Penso sincerament que sou collonuts. Gràcies a tots i a totes. Des de Ciutadans, el seu portaveu, Guillermo Francés, va justificar el seu autovot a l'alcaldia. Assegurava que el seu partit no vol donar confiança a un govern amb socis que volen trencar la unitat d'Espanya i que tenen altres prioritats. Sentim-lo. Pues de Ciudadanos queremos hacer mención que hemos decidido votarnos a nosotros porque no queremos ser cómplices de apoyar a un partido socialista que ha firmado un nuevo pacto de gobierno con Esquerra Republicana y Movem Sant Just. Socios de gobiernos que quieren romper con la unidad de España y están más preocupados por construir un nuevo país que por hacer políticas sociales y conseguir salir de la crisis. Nosotros pensamos que los resultados electorales ofrecen a la fuerza ganadora un amplio abanico de posibilidades, de poder gestionar un mandato y los cambios que Sant Just necesita, sin la necesidad de formar un gobierno con una mayoría absoluta de 11 regidores. El portaveu de Movem Sant Just, Lluís Montfort, també va voler explicar per què havien decidit formar part del nou govern municipal. Montfort va destacar les coincidències amb molts dels seus objectius i els del PSC i Esquerra Republicana. En primer lloc, perquè tenim la certesa de que hi ha hagut canvis significatius en el model de governança i lideratge del govern de coalició. Els governs de coalició, com totes les plantes, s'ha d'anar regant, cuidant i mimant. Realment el que hem fet és canviar-lo de test, a més, i amb perspectives i possibilitats de creixement. Per altra banda, perquè els socis amb els quals entrarem a treballar compartim objectius importants, compartim sensibilitats, compartim visions. Sergi Seguí, d'Esquerra Republicana, el partit que més va créixer en nombre de vots i en representació a l'Ajuntament en les darreres eleccions municipals, explicava que aquesta nova corporació també està formada per un equip més compacte i és una corporació plural. També va destacar el paper del consistori en el procés de construcció nacional. Amb el pacte de govern garantim també que en el primer ple ordinari del nou mandat es facilitarà l'entrada de Sant Just a l'Associació de Municipis per la Independència, entre altres mesures de reforç del procés de construcció nacional del país. Tanmateix, i com ja es va fer durant el mandat passat, aquest govern municipal vetllarà pel compliment dels acords adoptats en el marc del Parlament de Catalunya en relació al futur polític del país. D'aquesta manera, assolim els compromisos que hauran prendre amb els ciutadans i ciutadanes de Sant Just i amb el procés de construcció en el que ens trobem immersos. Però no perdem de vista que la independència no és una fita en si mateixa, sinó l'eina principal per assolir una societat més justa que la que tenim actualment. Des de Convergència i Unió, Laia Flotats assegurava que el nou govern no era una bona opció per a Sant Just, ja que aquest tripartit porta perpetuant-se molts anys al consistori.
Com us deia abans també, aquestes eleccions eren molt importants per Catalunya i també per Sant Just. Nosaltres seguim creient fermament que és necessari un canvi en la manera de fer de les relacions de l'Ajuntament amb la ciutadania. I creiem que aquest govern que es constitueix avui tampoc és bo per fer aquest canvi. Són massa anys d'un mateix govern, d'unes dinàmiques creades, d'uns mateixos costums i uns mateixos hàbits. I difícilment els mateixos actors que ja tenen après un paper podran interpretar una altra obra. Us comunico que nosaltres des de l'oposició també treballarem molt per fer força, per empènyer i per fer pressió perquè aquest canvi en les maneres de fer es pugui dur a terme. Des del PSC, Joan Bassaganyes, el seu portaveu, va posar en valor el vot de confiança que els electors de Sant Just havien dipositat en el seu partit. Bassaganyes assegurava que amb aquest vot els santjustencs reclamen una sèrie de prioritats. La primera, la creació i consolidació de xarxes de suport als col·lectius més vulnerables del nostre municipi. Aquestes xarxes tenen 3 potes: bons equipaments, bons serveis i bons programes d'ajuda que arribin a aquelles llars que més ho necessiten. Des del PSC entenem que el bon funcionament d'aquest triangle és la millor fórmula per a garantir allò que més valorem els santjustencs: els alts nivells de convivència, tranquil·litat i seguretat existents al nostre municipi. L'alcalde de Sant Just, Josep Perpinyà, va tancar la roda d'intervencions dirigint-se a la ciutadania, a la resta de regidors i regidores de govern i de l'oposició. Va destacar les polítiques que el nou govern municipal vol tirar endavant, basades en la dignitat de les persones. Per això també va demanar un vot de confiança i suport als grups de l'oposició els propers 4 anys. Prioritzarà les polítiques que promoguin un Sant Just on poder viure dignament i en condicions d'equitat. Un poble que permeti a tothom desenvolupar el seu projecte de vida, evitar situacions d'exclusió amb recursos propis, però també amb tots els recursos comunitaris, entitats dels sectors, empreses i persones, és a dir, treballant en xarxa. Demano també als companys de l'oposició, amb aquesta línia, que crec que ens hi podem trobar, que donin el suport a totes aquestes polítiques que millorin la qualitat de vida dels santjustencs i de les santjustenques. És important. Així doncs, la nova corporació està formada per 6 representants del PSC, 4 de Convergència i Unió, 3 d'Esquerra, 2 de Movem Sant Just Entesa, 1 de Ciutadans i 1 del Partit Popular. Més de la meitat s'incorporen de nou en aquest mandat i la representació femenina creix lleugerament, amb una regidora més respecte a l'anterior mandat. Dissabte també es va fer anunci del nou cartipàs. Sergi Seguí serà el regidor de Relacions Institucionals, Cultura i Patrimoni, Comunitat 2.0, Seguretat Ciutadana i Participació, Proximitat i Ciutadania, a més de president de l'àrea de serveis a la persona, i Lluís Montfort, regidor de Medi Ambient, Gestió de Residus i Energia. Gina Pol serà regidora de Comunicació i Transparència, Acció Social i Polítiques de Gènere i presidenta de l'àrea d'Economia i Serveis Generals. Joan Bassaganyes tindrà les carteres de Planificació Territorial i Via Pública i serà president de l'àrea de Política Territorial i de Medi Ambient. Quima Jiménez serà regidora d'Economia i Solidaritat i Cooperació. Dolors Leiva, d'Urbanisme i Habitatge i Serveis Generals. Carrasomà de Serrano, de Formació, Ocupació, Empresa i Esports. Jordi Porta, de Transports i Mobilitat. Ferran Tos, de Comerç i Consum. I Just Fosalva serà regidor de Joventut i Educació i Acompanyament a la Infància. Pel que fa a les tinències d'alcaldia, el primer tinent d'alcalde serà Sergi Seguí, el segon Lluís Montfort, la tercera Gina Pol, el quart Joan Bassaganyes i el cinquè Ferran Tost.